Bona nit. A veure, entenem que la moció de Ciudadanos està feta amb tota la bona intenció perquè l'objectiu és ajudar a contribuir a salvar vides. Ara bé, se'ns plantegen una sèrie d'interrogants. Per exemple, no veiem en la moció que hi hagi un estudi de la incidència d'atacs al cor que pateixen els habitants de Burjassot, si és que aquesta incidència és tan alta com per a requerir la instal·lació de desfibriladors. El que sí que sabem és que, per exemple, a l'estat espanyol el major nombre de persones mortes no en procés normal de mort natural és per suïcidi o per accident de trànsit i després per càncers, diferents tipus de càncers, no per atacs al cor. En qualsevol cas, la utilització dels desfibriladors semiautomàtics que requeriria, com diu la portaveu de Ciudadanos, d'un entrenament, d'un curset, ens planteja això també dubtes, perquè si les persones que estan entrenades a utilitzar-los estan en els llocs on estan els desfibriladors, aleshores en el lloc on se patisca l'atac al cor tampoc té per què ser el mateix. D'altra banda, els desfibriladors poden representar, l'ús dels desfibriladors pot representar perill per a determinats col·lectius, com per exemple les dones embarassades. En fi, que hi ha una sèrie de factors que ens fan dubtar sobre la utilitat, la conveniència d'aquestes mesures. Per tant, votarem en contra. Gràcies.